l'assistència, i també sempre vull donar un agraïment a en Jesús Almatec per la tasca que està fent de promoció cultural, perquè ell dona veu a molts poetes que tenen ressò i d'altres com jo que no són gaire coneguts. Mireu, jo us presento dos llibres, però ja en faré guia perquè són un de cercles secatius i entre l'herba i la solitud, un és d'haikus i l'altre és de tanques. Són poemes que venen del Japó. A mi sempre m'han agradat els poemes breus. Abans, quan escrivia al començament, ara potser fa 10 anys que m'he dedicat a la poesia, quan escrivia haikus sempre em feia sobre la natura, sobre el paisatge. En canvi, aquest dels cercles és una mica més filosòfic. Parlo dels 4 elements que són a través de l'aigua, la terra, el foc i l'aire. Faig unes miques de reflexions sobre la vida, amb els dubtes, amb les incerteses i el valor que té la paraula i l'estimació que es poden fer perdurables. Jo soc de les Planes i vaig amb un grup literari que es diu Els Amics de les Lletres Garrotxines. I en aquest grup, un amic meu, els dos amics m'han fet la portada. Un que es diu Narcís Monzó em va fer el d'aquest dels cercles, que és, a més de ser poeta, a ell li agrada molt també la fotografia i la natura. I jo li vaig encarregar, dic, hauries de tirar una pedra amb una bassa que es vegin els cercles. Es vegin, i és el resultat aquest, els cercles fictius. I això és la idea que tenia, perquè en el primer us en llegiré uns quants d'haikus, ja veureu que són poemes de 3 versos molt curts, i són més que per llegir-los, jo crec que són més poemes perquè una casa seva se'ls pugui pensar, llegir i reflexionar, perquè són molt breus però després has de pensar en què et volen dir. El primer que diu l'home, la pedra, la basarda de l'aigua, cercles concèntrics. En aquest cas el que volia dir era això, que la persona tira una pedra a dintre d'una bassa, tant la persona com la pedra com l'aigua, tot plegat, formem part d'un univers, d'uns cercles. Això seria una mica el pensament. Us en llegiré uns quants més. Venir de l'aigua, ser aigua i ofegar-se en l'aigua ignota. Dins la nuesa, el fregadís de l'aire, imperceptible. El foc, la vida, l'alè del temps que passa, remor de cendra. Per a salvar-se, el traç de la paraula, llum o ferida. Sentir el silenci aflorar dins el cercle de les paraules. El temps clivella la pell assedegada, la veu s'estronca. Enyor de dies, de sols i de promeses, la llum tan fràgil. Ser part de l'altre, donar sentit tangible a l'intangible. Un temps efímer i un mos de llum incauta, llançar-se a viure. Resseguir l'aigua, l'impuls de córrer sempre per oblidar-se. El darrer terme, cap vent no va a la contra, exclou el cercle. I ara us parlaré una mica de l'altre llibre, que es diu Entre l'herba i la solitud. I aquesta portada també me'l va fer un amic meu que es diu Valentí Ribas. Ell és poeta i pinta i va fer un gravat. Aquí és una mica abstracte, però em pensava, és per donar-li la portada. Aquest llibre el començo amb una cita d'en Tagore, una cita molt coneguda, que diu: l'herba cerca la seva multitud a la terra, l'arbre la seva solitud al cel. I aquest llibre que jo li he posat de nom Entre l'herba i la solitud, doncs és un llibre que parla de la terra, parla de la natura, però també parla de sentiments, parla del desamor i de solitud. I us en llegiré alguns. Un, per exemple, que diu Encís. Penjolls turqueses i braçalets de nàquera suren per l'aigua. El mar, vestit de festa, enjoia la mirada. De l'hivern, que diu el fred avança,
La terra és un miratge de passes blanques. En el subsol més aspre, la vida clama vida. A veure, en molts d'aquests poemes breus, no sé per què, però m'inspiro amb el mar. Potser per el mar és una bona metàfora i alguns tenen relació. Ara aquest que ve també és una imatge de la costa, hi ha els pins que s'inclinen i del mar de fons. Diu, els pins es torcen, aspira la llum blava del mar que els vetlla. El temps és com l'onatge, s'esmuny sense clemència. Ara el que diu impuls. Corres i corres. No saps què persegueixes o de què fuges. T'empaita la incertesa i et cal aprendre a anar-te'n. I ara renúncia. De nou la vida desclou en la nit fosca un pla de lluna. I a dins de l'equipatge no hi cap més promesa. I a l'últim que us llegeixo se'n diu abatiment. S'esmuny la barca lliscant amb l'embranzida d'un vent d'absències. Els somnis irrisoris se'n van a la deriva. I ja està. Perquè és una cosa molt breu i jo també soc molt breu.